Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Obrim la segona part del programa després de repassar les notícies més destacades del matí amb els companys dels serveis informatius. Ara, temps per l'entrevista, temps per parlar d'una de les qüestions de més actualitat dels darrers dies, el projecte de tramvia del Camp de Tarragona, que ara sí sembla que definitivament entra en una nova fase ja d'execució, amb la perspectiva de projecte i d'execució en els propers anys. En volem parlar amb el senyor Ricard Font, secretari general de la Vicepresidència, Polítiques Digitals i Territori del Govern de la Generalitat. Senyor Font, molt bon dia. Bon dia. Ara sí, definitiu, de debò, va el projecte del Tren Tramvia? És una passa més que hem fet en el que és la configuració de la proposta i des del punt de vista, des del Govern General, està absolutament decidit a desenvolupar aquesta infraestructura que ha de ser estructurant de la mobilitat del Camp de Tarragona. Quines serien les principals característiques que en destacarien de la proposta d'alguna manera ja consensuada la setmana passada amb els alcaldes del territori? Bueno, bàsicament tindríem la primera part o la primera fase, que jo en diria, o l'inici de la construcció d'aquesta infraestructura, com deia, de mobilitat estructurant del transport públic del Camp de Tarragona, que tindria un inici a Cambrils, que hem de veure com fins i tot podem arribar en la primera fase a connectar també l'estació actual de Cambrils, situada ja en el que és la variant de Vandellós-Tarragona, fins a Salou, de Salou doncs arribar a Vilaseca, seria aquesta primera fase, i després veure com això acaba tenint una continuïtat cap a Reus i cap a Tarragona. Serà una infraestructura amb ample internacional que ens permetrà també tenir independent, que ens permetrà tenir doncs tramvies que han de permetre doncs que estiguin molt ben integrats a les ciutats. En la part de les ciutats vetllarem perquè fins i tot no hi hagi ni l'afectació que en podríem dir de lo que és la construcció d'una catenària, poder anar sense catenària, i per tant l'objectiu fonamental és doncs distribuir diverses estacions fins a 11 o 12 en aquest primer corredor, que ha de permetre doncs relligar des de Cambrils fins a Vilaseca tota una mobilitat que en aquests moments doncs està estructurada amb sistemes diferents. Aquesta primera fase entre Cambrils i Vilaseca, quan podrien començar les obres, amb quin calendari treballant? Estem parlant de que en aquests moments hem acabat el que és tancar les al·legacions a l'estudi informatiu. Durant el 2022 doncs tindrem el projecte constructiu i al llarg del 2023 podran començar les obres d'aquesta fase. Fins i tot algunes de les coses relacionades, alguns dels aspectes relacionats amb aquesta infraestructura podrien començar ja el 22, com podria ser els tallers o com podria ser la compra dels tramvies necessaris. Per tant, això es podria anar avançant, però jo crec que hem passat de la fase de l'estudi ja a la fase del projecte constructiu i després ja hem d'anar a la fase de la seva execució. Després vindrà la segona fase, que d'alguna manera doncs afecta a les zones més poblades o als municipis més poblats. Aquí estem parlant ja de Vilaseca, Tarragona, Reus, la Canonja. El tram, per exemple, Vilaseca-Tarragona, vostè la setmana passada ja amb els alcaldes del territori, la Generalitat i els ajuntaments, parlàvem d'integrar-lo bàsicament en trama urbana. Això, en el cas de Tarragona, vol dir, per exemple, que s'utilitzi una via paral·lela a l'actual 340? Podria ser una possibilitat. Aquesta és una de les possibilitats que estudiarem amb l'Ajuntament de Tarragona i que estudiarem amb els alcaldes i amb els ajuntaments. Sobretot, el més important és entendre que el tramvia és una infraestructura que ha de connectar a ciutat i pot anar com més integrada, molt millor. Però, clar, també aquesta integració significa que doncs té un efecte urbanístic que cada un dels municipis ha de vetllar i hem de vetllar perquè sigui molt consensuada i que, sobretot, respongui a aquesta filosofia de connectar persones amb àmbits concrets del seu dia a dia, és a dir, llocs per anar a treballar, per anar a estudiar, per anar a l'hospital, per connectar-se amb altres infraestructures de mobilitat, per aquesta intermodalitat que ens ha d'anar relligant en tot el territori, per aquesta intermodalitat, i per tant hem d'anar estant molt atents en això. El que no podem fer és una infraestructura, diguéssim, que estigui al marge d'aquests àmbits de relació dels ciutadans amb diverses activitats, perquè si no, llavors no compliria la seva funció, que ha de ser bàsicament de, com deia, estructurar
la mobilitat principal del Camp de Tarragona, d'aquesta metròpoli que avui no disposa d'alguna manera d'algunes infraestructures que l'estructurin de manera potent i que permeti això, que superem aquesta estranya situació que hi ha al Camp de Tarragona, que només un 20% de la població utilitza el transport públic. Clar, el fil d'això que comenta, precisament, Liana va preguntar, que aquest m'imagino que és un dels objectius, augmentar de manera significativa l'ús del transport públic, perquè, en fi, vostè ja sabrà, ha tingut diferents càrrecs en l'àmbit del territori, que precisament en aquestes comarques hi ha una queixa contínua, un dèficit permanent de transport, que fa que, per exemple, doncs, comunicar poblacions del mateix Camp de Tarragona amb transport sigui realment complicat. Quin objectiu s'han marcat per augmentar aquest ús del transport públic aquí? Bueno, objectiu sempre, és a dir, com a mínim, jo crec que els objectius són que disposant el Camp de Tarragona de moltes infraestructures, deixo el Camp de Tarragona, és un àmbit que si ens el mirem amb una visió de, que en diríem, de Google, de Zoom, si ens el mirem, veiem que tenia moltes infraestructures, té diverses infraestructures viàries, diverses infraestructures ferroviàries, té d'alguna manera molts elements que li haurien de permetre disposar de bona connectivitat. Però després de l'hora de la veritat, això és més complicat. Tot i que hi hagi molts serveis d'autobusos, hi hagi una ATM des de fa 10 anys que treballi en la millora de la mobilitat, haguem implementat noves connectivitats tant amb el seu aeroport com amb l'estació del Camp de Tarragona d'alta velocitat, però tot això no ha acabat de tenir l'èxit segurament que podríem esperar. I vam posar inclús en marxa les Rodalies de Tarragona fa ara uns anys. Per tant, hem anat fent coses, però el salt qualitatiu doncs, s'ha vist que no s'ha produït. Per això la necessitat d'estructurar la mobilitat al voltant d'aquest eix del tramvia, però alhora després haurem de sumar-hi tota una estructura de xarxa d'autobús que ha de complementar aquesta xarxa principal i que la suma d'uns i els altres d'aquesta intermodalitat ha de permetre que la gent utilitzi el transport públic de manera habitual perquè li és la forma més còmoda per traslladar-se. Aquí tenim un exemple, doncs, si vostè em pregunta percentatges, no ho sé, si fem un esforç tan important des del punt de vista econòmic, voldrà dir que també hem de fer un esforç, també que això ha de tenir un resultat i, per tant, doblar el que és el percentatge avui del que és la utilització del transport públic, no és que hauria de ser una fita, és que pràcticament, si tenim en compte tot l'esforç que farem, hauria de ser el normal. Clar, perquè el tramvia sigui un mitjà de transport competitiu, senyor Font, quina velocitat consideren mitjana que ha de tenir o quina distància entre parades, entre estacions ha d'haver-hi? Jo, aquest tema, és que es depèn. És massa tècnic, potser, no? O clar, depèn de si la zona és més poblada o no, m'imagino. És que això no ens portarà... És a dir, poso dos exemples. És a dir, velocitat. Qualsevol... És a dir, l'important és la connectivitat. Perquè al final, la velocitat... És a dir, podem anar més ràpid o més lent, però el que sabem segur és que en el que és la congestió, el transport públic sempre guanyarà el vehicle privat. Una cosa. Segona cosa... una cosa que a vegades no tenim en compte. Tot el temps que nosaltres utilitzem per moure'ns amb un transport col·lectiu, sigui un tren, sigui un altre tramvia, sigui un autobús, és temps que guanyem per nosaltres, perquè és temps que podem treballar, que podem estudiar, que podem connectar-nos i podem estar fent una reunió de Teams, si convé, o podem estar llegint o podem estar fent qualsevol feina. Mentre que quan estàs conduint, és temps que dediques a portar-te a tu. Per tant, guanyar temps, el transport públic sempre en guanyarà. I segona cosa, quan em diu en quines distàncies entre estació a estació, torno a repetir, l'important és que no és el problema de la distància entre estació, sinó la connexió. És a dir, hem d'anar a la universitat, sí o sí. Si fem una o dues parades per anar a la universitat, el tramvia és una eina que es pot utilitzar precisament per això. Hem d'anar als hospitals, hem d'anar als CAPs, hem d'anar a les... A determinats, hem d'anar a l'estació, per exemple, la famosa estació central que hem de construir o que hem d'acabar de determinar amb el Ministeri on va i, per tant, a partir d'aquí que tingui una connectivitat, perquè això vol dir intermodalitat amb els serveis de regionals, amb l'Euromet, amb els serveis de Rodalies. Per tant, aquesta connexió hi ha d'haver-hi. Per tant, aquests són els elements fonamentals. La distància entre estacions, doncs, mira, hi ha que haurien de ser entre cada 400 metres, altres diuen que cada 300, cada 200, cada 800 metres, depèn. Però l'important és que el tramvia ens permet anar allà on la gent necessita
doncs moure's i recollir aquella gent i portar aquella gent a determinats àmbits. És Entenc. Igual que, per exemple, li dono un altre exemple, no és, és prou flexible per entendre que podem tenir una oferta de dilluns a divendres i una oferta als cap de setmanes, una oferta a l'estiu i una oferta a l'hivern. Per tant, això ha d'anar fluctuant. Clar, ara m'imagino, senyor Font, que comença una etapa llarga d'uns quants anys per mirar de definir els trajectes, per exemple, en les principals zones urbanes. No? Ara, per exemple, vostè deia, doncs clar, ha d'anar a la universitat, doncs caldrà veure si el tramvia pot arribar als diferents campus universitaris o pot arribar a l'Hospital Joan 23 o, evidentment, connectar amb l'estació intermodal de Vilaseca. Tot això és la feina que hauran de fer ara la Generalitat i els ajuntaments en els propers anys. És així? Correcte, correcte. I a vegades no arribarem ben bé davant, però si arribem a prop, haurem de connectar-ho amb un bus. Per tant, ha de ser una visió de servei, és a dir, les infraestructures sempre hem tingut... Jo crec que vam aconseguir amb el, a partir del 2017-2018 amb l'acord entre els ajuntaments i alcaldes que deixéssim de pensar amb les infraestructures de mobilitat com una estació en un punt concret, en un municipi concret, en un espai concret, sinó mirar la mirada dels serveis. Què necessita Tarragona? Pues necessita un servei cada mitja hora cap a Barcelona i de Barcelona cap a Tarragona. Doncs això és la realitat. O cap a Reus. Què necessitem? Doncs connectar aquests àmbits. Com ho podem fer? Doncs amb una estació al costat de qualsevol d'aquests àmbits que dèiem, l'hospital, la universitat, el que sigui, o arribar a un punt concret que ens relligui amb diversos altres serveis i que des d'allà hi hagi una distribució a diverses facultats. Aquesta és la feina que s'ha de fer, però amb la mirada posada en l'usuari i en les seves necessitats. Temporals, és a dir, no és, repeteixo, no és el mateix en determinats moments de l'any que altres moments de l'any. Si hi ha activitat universitària, que no n'hi ha. Aquesta flexibilitat també ens ha de servir per poder fer aquesta planificació. Tota aquesta planificació, tot aquest projecte, quants anys vista calcula, així, a grosso modo, que podem preveure? No ho sé, però jo crec que el que hem de fer és no parar, per entendre'ns. Vam fer un estudi informatiu, ara tenim un projecte constructiu, quan el tinguem tancat d'executar-lo, i anar pel següent, i anar pel següent, i anar estructurant això, i a vegades farem un tram fins a arribar a un punt, després continuarem amb una, fins a un altre tram, etcètera, etcètera. Fins i tot el tramvia de, per exemple, obres com el tramvia de Barcelona, doncs van començar l'any, principis de la dècada, finals de la dècada del 1990 i pico, 99, 90, el 99, i van inaugurar una primera fase el 2003, després el 2004, el 2005, el 2006, i en aquests moments s'està treballant en l'última fase, que seria la unió dels dos tramvies, el del Baix Llobregat i el del Baix Besòs o del Besòs. Per tant, s'està treballant i també s'està treballant amb una continuïtat cap al port de Badalona i s'està fent una continuïtat cap a Sant Feliu, aprofitant ara el soterrament de Sant Feliu. I hi ha qui està començant a pensar que hem d'arribar fins a Molins. Per tant, aquesta és una mica la feina que ens tocarà anar fent. És a dir, ara que tinguem un tram doncs consensuat i que té sentit en el seu conjunt i que té sentit en posar-lo en marxa, el posem en marxa. I a partir d'aquí és per això que comencem per aquest tram, però després, si doncs, tenim un tram ja tancat cap a Tarragona i un cap a Reus, doncs poder-lo anar a posar en marxa. I així anirem configurant aquest tramvia, que ara ja hem decidit que és un tramvia independent, que no hem de posar-lo dintre de cap altra xarxa d'infraestructures, en aquest cas de tren, i per tant, doncs, això ens dona una certa independència respecte a la seva planificació i també ens permet doncs, que estigui molt més integrat a les ciutats i que els tramvies siguin molt més pensats per una ciutat i no per una via de llarg recorregut. Acabo, senyor Font. Mentrestant, mentre s'avança aquest projecte del tramvia del Camp de Tarragona, què fem? Ara fa 2 anys, per exemple, de l'entrada en funcionament de la variant del corredor del Mediterrani entre Tarragona i Vandellòs, però en general la sensació que hi ha aquí al Camp de Tarragona sobre el mapa ferroviari és que no hi ha hagut millores ni en combois ni en l'oferta d'horaris per anar a Barcelona. Què es pot fer en els propers anys per millorar, com a mínim, alguns dels aspectes que precisament doncs, això facin augmentar l'ús del transport públic aquí a Tarragona? Jo crec que tenim la sort, torno a repetir, que tenim un full de ruta dissenyat, acordat, sobre quins són els serveis que el Camp de Tarragona i que la Generalitat de Catalunya vol per aprofitar precisament l'entrada en servei del Vandellòs Tarragona i per posar en valor doncs, una millora dels serveis més de proximitat, tant de serveis regionals com de serveis de rodalies.
A partir d'aquí, sap vostè que la Generalitat està en un procés també de negociació amb l'Estat pel traspàs íntegre del servei de rodalies i regionals i per poder fer una planificació pròpia i per poder executar un model propi. És el mateix que li explicava respecte al tramvia. Tenim una proposta i hem de fer-la possible, tenint en compte que quan sortim de la... Ara estem en un moment de pandèmia i que la pandèmia d'alguna manera ens ha impactat a tots, econòmicament, que ens ha impactat des del punt de vista de la mobilitat, arreu, o sigui, de la baixada del transport públic arreu del país, però quan aquesta pandèmia, per sort, espero que en els propers mesos doncs vagi deixant pas a una normalitat, a tornar doncs a tothom a la feina, a baixar els nivells de teletreball, a tornar doncs a l'activitat normal de les empreses i de la pròpia economia, ens obligarà, hem guanyat un temps per poder planificar i per remuntar doncs la utilització del transport públic, però hem de recuperar aquella proposta que hi havia pactada amb el territori i que havia pactat entre la Generalitat i tots els ajuntaments per poder-lo posar en marxa, i aquesta serà la feina que ens pertocarà, recuperar aquella proposta i posar sobre la taula tot el que va ser una proposta molt interessant des del punt de vista de les connexions regionals i també des del punt de vista de les connexions locals. Doncs així acabem. En Ricard Font, secretari general de la Vicepresidència, Polítiques Digitals i Territori del Govern de Catalunya, gràcies per atendre la nostra invitació, per participar en el programa i, en fi, seguirem parlant i molt del tramvia en els propers anys. Gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Ricard Font, aquest matí de dimarts, el convidat del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.